èxit rotund d'assistència superant la situació de pandèmia de la Covid-19. D'aquesta manera resumeixen l'organització del festival la celebració de la 5a edició d'Una tona de màgia, ajornat al mes de maig. Grans il·lusions, màgia més subtil, clowns i diverses arts van omplir els carrers del poble de Tona durant 4 dies, des de dijous i fins diumenge, en un ambient de total seguretat, mascaretes, gel hidroalcohòlic i distància. Tres premisses que no van impedir gaudir de la màgia i l'humor que artistes de tot el món van portar als diversos escenaris de Tona. S'han pres totes les mesures pertinents obligatòries, mascareta, líquid de mans, distàncies de seguretat, a més d'altres que hem anat trobant a altres festivals. Hem fet un protocol molt gran, tant pels artistes com pels voluntaris, com per la gent, els espais. La cultura és segura, que la cultura s'ha de seguir fent i que no s'ha de tenir por de venir a veure cultura, perquè aquí veient cultura, en el moment que estàs veient cultura, no et pots contaminar. I els propis artistes ja ho estem interioritzant, estem fins i tot portant-ho a terme per fer gags, per fer humor i per fer que de tota aquesta pandèmia ens en riguem una mica, que jo crec que també ho necessitem. No? Es fan les coses bé, de seguretat, es pot fer tot. No? Dijous al vespre, Jordi Pota, director artístic del festival, va ser l'encarregat de donar el tret de sortida amb un espectacle homenatge a totes les persones que han participat al festival en les edicions passades. Un espectacle on, entre emocions, es va fer valer el tema d'enguany, la història deixa empremta. I a poc a poc? Amb la inauguració es va donar pas a tot un ventall d'artistes i disciplines, com l'espectacle de fakirisme del Fakir Testa o les bombolles de sabó de Pep Bou durant la gala internacional. El mag Maximiliano Stia va ser el mestre de cerimònies de la gala, que va anar presentant els mags i magues a base d'humor i trucs senzills. Soy un profesional, tranquilos. El primer en actuar va ser Charlie Mag i els seus coloms que apareixien del no-res. Sebastián de Tis va portar un espectacle ple d'humor protagonitzat per la seva estimada Alison, que desapareixia davant de la mirada expectant del públic. Un número molt diferent va ser el del reconegut Pep Bou, que va fer de les seves amb bombolles de sabó. Seguidament, una maga, la xinesa Huang Zheng, que amb uns mocadors i una escala al mig de l'escenari va domar l'aire i va fer seu al públic. Raoul Black va ser l'encarregat de posar punt i final a una gala plena d'humor, màgia i somriures. La cirereta del festival la va posar el mag Lari amb la seva fórmula Lari en una gala unipersonal que va penjar el cartell d'entrades exaurides el dia abans. Avui, com que vam venir a l'altra vegada, doncs oferim números diferents. El que passa és que la fórmula és la fórmula mag Lari, no? Alternar números musicals amb participatius amb totes les mesures, evidentment, i amb molt sentit de l'humor, màgia i fer riure. A mi aquesta combinació és la que més m'agrada. El mag Lari va presentar un número que alternava els monòlegs amb els trucs de màgia. Entre grans il·lusions i jocs de mans, van anar passant per l'escenari algunes persones del públic respectant sempre totes les mesures de seguretat. És tan còmode, això, t'ho juro, eh? Jo faig riure, jo faig broma de tot, i que ens haguem de posar gel abans i després és tan ridícul que crec que és molt graciós. Jo crec que trobaran la vacuna i després trobaria a faltar totes les bromes que feia en època de Covid.
Ha sigut, doncs, un festival que, malgrat les mascaretes i les olors de gel hidroalcohòlic, s'ha pogut palpar en l'ambient les ganes de gaudir de la cultura i l'agraïment de la gent per haver pogut assistir al festival. Moltes gràcies, Tona, moltes felicitats i us desitjo moltes tones de màgia més.